Què, podem començar? Sí. Hola. El que estem preparant és un videoclip amb música dels Slips i unes imatges que us interessaran molt, de debò. El tema es titula Si vas com vas, passa el que passa. Que per què es titula així? Doncs millor comencem i ja ho veureu. Passa el que passa. Sí! Tu i jo som col·legues, és veritat, però que hem de tenir cas com circular. Tu dic en funky, dic en rap, conserva el teu motor, fes servir el cap. Escolta un moment, això foques malament, ser prudent no és dolent, té a veure amb l'avorriment, si vas com vas, llavors passa el que passa, que per ser el millor tampoc cal córrer massa, la bici és sana, anar amb patins és divertit, caminar segur i vas sense dormir. I si t'agraden el peu, estigues ben atent, pel carrer no estic fa broma que hi va molta gent. Autobusos, vianants, cotxes, motos, sacs, nens petits i grans, a la dreta o a l'esquerra sempre hi tens algú, vigila no fer-li mal, que ella et faci mal a tu. No més crims, no accidents, controla, obre els ulls i no perdràs les dents. Perquè tot vagi sobre rodes I no hi hagi perill. no es tracta sol de seguir modes, És molt senzill. si l'excloent total ajuda, És quasi un bon consell. i si no a l'asfalt i deixes la pell. Viure és conviure i pensar en l'altra gent. I per somriure amb circular fes el mateix. No és gens difícil però no val a badar. Compte amb els semàfors, ves pel pas de vianant. Toca el que passis tot, Deixa la calçada pels vehicles a motor. si vas a peu per carretera o no a la vorera, Ves per l'esquerra, per favor. perquè tot vagi sobre I rodes, no hi hagi perill. no es tracta sol de seguir modes, és molt senzill, si l'excloent total ajuda, És quasi un bon consell. i si no a l'asfalt i deixes la pell. Què? Què et sembla la moguda del carrer, eh? A veure, si vas en bicicleta... Per la dreta! I si veus un stop? Per la cop! Per patinar? Busca llocs tranquils! I si vas caminant? Per part caminant! Bé, ja veig que tu saps. Però amb això no n'hi ha prou. Ara, el que cal és practicar. I ara, tornem-hi, que no ha estat res. Si vas com vas, Fes-me cas, passa el que passa. fes-me cas, Si vas com vas, fes-me cas, passa el que passa. fes-me cas, Si vas com vas, fes-me cas, passa el que passa. fes-me cas, Si vas com vas, fes-me cas. passa el que Perquè te'n passa. vagis sobre rodes, no et facis mal ni em facis, intel·ligentment, prudent, estudiat, vagis on vagis, no corris risc per córrer. I si de casa cap et poses casca en lloc de córrer, pensa que per passar-ho bé el risc no és necessari, i per divertir-te t'ha passat pel dispensari, i que quan hi ha cops al paraxocs ets tu que ja està cosa circula ben Si el que segur. vols és patinar, busca llocs tranquils, però no per la calçada, que és on hi ha el perill. Tampoc per la vorera, que hi havia nans, perquè tot vagi bé, tu ets molt important. Tu saps el més important. Mira, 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 què passa al teu voltant. I si vas amb bici no t'oblidis. Ah, sí, no t'oblidis que n'hi ha d'altres del voltant, passejant o pedalant. Com tu, com tu. Com jo, tots hem de circular bé. Si veus stop, millor que paris de cop. Amb amics, amb bicicleta, un darrere l'altre, per la dreta. Si no t'allunyes de la carretera, menjaràs molta fonera. I no hi hagi perill. És quasi un bon consell. Deixes la pell. Ara ja ho veus, no tens excusa? Clar, que està arribant a ploure. Sí, ja vaig. Per patinar, ni per la calçada, ni per la vorera. Si vas en bicicleta, controla els senyals, no hi són per fer bonic. Sí, ja ho veus. Si vas com vas, passa el que passa. Fins una altra.